Per mi, el més greu del cas és que qualcú se pugui aprofitar d'una altra persona en el moment probablement més fràgil que pugui passar una persona. Perquè independentment, o sigui, tenim constància que hi ha gent amb dobbers, que hi ha gent sense dobbers, que hi ha gent letrada en ciències i en investigació. Vull dir, dona igual. Perquè si, més és que el glioma és normalment quan se troba és perquè hi ha uns símptomes en comportament o mal de cap, vull dir, ja està molt avançat. Sap que l'esperança de vida són 11 mesos. Moltes vegades no és operable, no te'l poden ni intentar llevar. Te trobes amb això de sobte. Hi ha gent que s'ha mort en les setmanes de la detecció, entens? I qualcú aprofiti en aquell moment. Per fer això, jo, bueno, no saben què passarà en el judici, però és que no té perdó. I la segona cosa més greu és que tota una societat ha trigat el que s'ha trigat en destapar això. Perquè hi ha moltíssima gent que no ha dit res, moltíssima, encàrrecs.